a tots per haver vingut aquesta nit, per voler estar aquí. Moltes gràcies també al jurat per haver valorat tan positivament el meu treball. Evidentment és un estímul per a continuar escrivint i investigant les coses que se me passen pel cap. També a les institucions i a les entitats que han volgut promoure el premi, perquè fer present el passat crec que és fonamental per a mantenir viva la història dels nostres pobles. Fem Safareig en realitat va començar com un projecte fotogràfic fa cosa de 15 o 20 anys, quan jo encara no tenia carnet de conduir ni edat per a tenir-ne, i li demanava a mon pare i a ma mare que em portaren pels llevadors de tota la comarca fent fotos. El que passa és que un projecte tan bonic com aquest no es podia quedar només en imatges, i aleshores vaig decidir que també havien de tenir veu. I va ser quan vaig decidir entrevistar a les poques dones que anava trobant per meu recorregut. El que passa és que les dones, sorprenentment, no me'n volien parlar. Em vaig trobar amb la sorpresa que les dones feien neta la roba, però trobaven bruta la seva feina. Era una cosa que es reservaven de portes endins de casa i que no volien compartir-la, que trobaven que no podia ser interessant això. Aleshores, em va tocar, a poc, fer-me amb la seva confiança, anar fent-me amiga d'aquestes dones que m'anava trobant, i així vaig fer que el meu projecte anara agafant cos. I amb el suport de la família, de les amistats i dels meus fills, que sempre han estat al meu costat per aquest llarg camí, va anar consolidant-se el treball fins a arribar aquí. Fem Safareig m'agradaria que fos un homenatge a totes aquestes dones que s'ho passaven tan bé parlant i malparlant unes de les altres, que si fulanita no deixaven neta la roba, que si menganita fuma, oh, menganita fuma, oh, qui porta pantalons, oh, porta pantalons. Però darrere d'aquesta festa que es muntaven allí cada vegada, hi ha una altra realitat que voldria reivindicar, que és tota la feina física que feien aquestes dones, perquè acabaven amb lesions a l'esquena d'haver de carretejar, d'haver de carregar amb la roba banyada des de casa als Safareig cada dia. I és per ells que va aquest premi. Gràcies a Núria una vegada més i gràcies al senyor Capó per ser un referent en tots els treballs d'investigació que he fet, tant en aquest dels llevadors com el que vaig fer en el seu dia sobre el cementeri dels anglesos de Dénia. Gràcies a tots i ens veiem ahí fora fent uns vinets.